Bon dia al públic que assisteix escoltant amb atenció. Aquesta proposta és resultat del convenciment de que la Comunitat Valenciana necessita una estratègia pròpia, un pla de gestió dels recursos hídrics per al nostre país, i no és un tema que puguem posposar més temps. 5 anys va costar l'elaboració de la directiva marc europea de l'any 2000 i ja fa 18 anys que hauríem d'haver començat a veure resultats respecte als criteris de racionalitat econòmica i sostenibilitat d'aquesta directiva marc i el seu desenvolupament, tant en l'estat espanyol com en les comunitats autònomes. Però no solament seguim resant que ploga per a solucionar el problema, així ens encomanem molt a les verges en lloc de que els polítics i les polítiques resolguem els problemes, o enredats en raonaments sobre transvasaments des de conques que ja comencen a tindre els mateixos problemes que la Comunitat Valenciana, sinó que, a més, no hem solucionat el greu conflicte de la contaminació d'aqüífers, el cost energètic, els pous il·legals o la falta de consciència sobre la falta d'aquest recurs que tenen els nostres llauradors, la ciutadania i un turisme que amenaça amb massificar-se sense haver posat els mitjans econòmics que ens permeten pal·liar les seues conseqüències. Perquè, senyories, amb el turisme, més necessitat d'aigua, més depuració, més extracció, més despesa pública. L'evident escenari de canvi climàtic al que ens enfrontem ens col·loca en una situació molt precària front a un futur que, com a gestors, hem d'afrontar amb valentia. Cal saber urgentment i amb certesa la quantitat d'aigua de la que disposem, la qualitat de la mateixa. I és indispensable establir els protocols d'actuació en matèria de recursos hídrics front a un futur que s'aveïna i que ja és molt incert. Aquesta mateixa setmana, un conjunt d'associacions, col·lectius i personalitats, sindicats, partits polítics, fundacions i organitzacions sense ànim de lucre hem fet una crida a favor d'un gran acord social per l'aigua. Aquesta gran proposta va més enllà d'interessos particulars i amb l'objectiu de fer front al canvi climàtic des de la recuperació del bon estat dels ecosistemes aquàtics. Els col·lectius es mobilitzen una vegada més amb més velocitat que l'administració. És la nostra responsabilitat com a càrrecs electes garantir l'accés a l'aigua de qualitat per a consum humà i per a reg dels nostres camps, així com la salut dels nostres aiguamolls i aqüífers, i establir el protocol que garantisca les prioritats d'ús. Perquè arribat el moment haurà de decidir els qui tenen preferències, si no volem que el sistema econòmic decidisca per nosaltres. Per això, des de Podem, hem plantejat una sèrie de propostes per afrontar aquest repte. I no té espera. No podem seguir urbanitzant ni donant concessions per a regadius i obres noves sense saber la quantitat d'aigua de la qual disposem ni establir els protocols que garantisquen una gestió transparent i suficient en les successives èpoques de sequera. El principi bàsic de la precaució ens ho imposa. Així mateix, cal dedicar esforços a la millora de les aigües residuals i a la seva reutilització i un control exhaustiu sobre els residus i la filtració de productes tòxics als nostres aqüífers. Perquè no sols es tracta d'extraure l'aigua, es tracta també de cuidar que la que torni a l'aqüífer ho faça en les millors condicions possibles. També és urgent millorar la forma de proveïment d'energia elèctrica que serveix per a depurar o desalar, perquè del control d'aquesta energia depèn el control del dret a l'aigua. I hem de garantir que siguin sistemes autosuficients basats en energies renovables. No podem assumir un cost elèctric desmesurat ni un preu econòmic ni en despesa mediambiental, ni els ciutadans ni com a gestors de béns públics. Tots i totes estem d'acord en que engegar les desaladores és urgent per a garantir la supervivència dels nostres llauradors, de la nostra agricultura i ramaderia. Però fer-ho sense fer alhora al mateix temps un projecte a mitjà termini
que garantisca que l'energia necessària procedirà de renovables suposa acceptar que assumirem com a contribuents el sobrecost d'aquesta energia per a poder ajudar a la supervivència d'estos mateixos llauradors i llauradores. Que acabarem, al cap i a la fi, subvencionant diners que acabaran en mans d'empreses privades que produeixen aquesta energia. Potenciar l'autosuficiència i l'energia renovable per a l'obtenció i depuració d'aigua és tan urgent com el control de la gestió i la qualitat dels aqüífers. La sequera ha deixat de ser un problema estructural valencià per a convertir-se en un problema estructural espanyol, fins i tot en conques hídriques on abans no existia aquest problema. Per això, no podem seguir mirant cap a l'oest cada vegada que deixa de ploure. Per això, proposem elaborar un pla de gestió i una estratègia que aborde en el seu conjunt totes les competències autonòmiques alhora que pressiona l'Estat perquè complisca amb les seues. Establir els llits perquè es complisca rigorosament. En la gestió diària, en els moments de crisis hídriques, per a garantir que la nostra gent i el nostre medi ambient puga tenir accés a aquest recurs i que l'administració tindrà el control d'aquesta situació de crisi en tot moment. Hem elaborat una esmena transaccional a partir de les aportacions que han fet el grup socialista, el grup Compromís i el grup Ciudadanos, als que agraïm les seues contribucions. Hem presentat aquesta esmena transaccional i esperem a debatre amb tots vostès. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.